El 5 de juny de 2021 es compliran 40 anys de la primera descripció de casos del que posteriorment es va comprovar que eren casos de sida. Apareix una nova epidèmia, una pandèmia tremenda, la de la segona part del segle XX, que afecta milions de persones amb una morbimortalitat elevadíssima i que durant els primers 10-15 anys assistim impotents tota la sanitat a com aquestes persones infectades morien amb una freqüència i una incidència elevadíssima. A partir de l'any 1995-96 comencem una nova etapa amb tractaments molt potents que controlen la replicació del virus del SIDA de manera extraordinàriament potent, però amb una toxicitat molt i molt elevada. I no és fins a l'any 2004-2005 que tenim tractaments igual de potents o més, però molt ben tolerats i amb una conveniència molt bona. És pràcticament sempre una sola pastilla al dia. En els últims anys, l'Hospital Clínic, la unitat de SIDA de l'Hospital Clínic, on controlem aproximadament 6.000 persones amb tractament antirretroviral, hem fet un pas endavant amb el control i maneig d'aquesta veritable pandèmia. Hem posat en marxa projectes molt potents de control del chemsex, control de la profilaxis preexposició, esquemes de tractament molt incipient per evitar la disseminació de la malaltia i estem treballant molt, molt, molt amb una nova vacuna, una vacuna preventiva per evitar la disseminació del virus de la sida. Tot això s'emmarca en el control que ja ens plantegem perquè els propers anys puguem posar, si no punt i final, un punt i a part molt important amb aquesta veritable xacra sanitària que ha estat la pandèmia més important de la segona meitat del segle XX.